Aquesta cronofotografia o fotografia del moviment és del francès Georges de Menny, del 1891, 4 anys abans de la primera projecció de cinema. La projecció de les cronofotografies de de Menny, com aquesta, tenien per objectiu ensenyar el llenguatge dels llavis als sords i mostrava com pronunciar frases com «Je vous aime».